Escolto el murmol metàl·lic a la safata, els drincs del taulell després que les mans regirin les carteres. Paro atenció a la fregadissa del paper entre els dits i a l'esbufec impacient del calaix endavant i endarrere. Quan em tornin al canvi, avui rescataré del gran circuit uns quants bitllets. Els desaré entre dos mocadors oblidats en un calaix, que s'hi redossin per sempre, com embrions congelats, cervells amnèsics, bombes desactivades, nens que fugen de la fila, exvots de tants desitjos que mai no han tingut preu. Diners passavolants, domèstics, innocents, miralls a contracor de la inclemència del poder, saturats d'empremtes invisibles amuntegades com cossos nus en camps de concentració. I ja avancen, de mà en mà, torxa olímpica dissident, esperançada, fins a l'extrema pau dels mocadors.